Bé, donem inici a la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament del mes de juny. El primer que fem presencial després del darrer que vam poder fer, que va ser el mes de febrer. Per tant, bueno, en aquesta nova normalitat, tan anormal com que l'estem fent a la Polivalent en lloc de la Concòrdia, que és el seu lloc natural. Però com a mínim el podem fer presencial. Començaríem pel punt número 1, que és l'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió ordinària anterior del 26 de maig del 2020. No sé si hi ha alguna puntualització a l'acte. La donaríem per aprovada. El punt número 2 és aprovar l'increment de les tarifes urbanes del servei d'autotaxi per l'any 2020, que recordareu que aquest és un punt que va quedar penjat el mes de febrer, precisament. Sembla que els taxistes finalment ja s'han posat d'acord amb les tarifes. Llavors, no sé, Lluís, vols explicar una mica el contingut? Bueno, el mes de febrer es va fer la sol·licitud d'integració en la zona única, però hi havia diferències amb el tema de les tarifes. Al final sí que s'ha acordat que l'increment de tarifes aprovat per la Comissió de Preus de Catalunya del 10 de desembre de 2019 sigui la que s'apliqui. I és això el que es porta a ple avui, informar favorablement l'increment mitjà de tarifes de serveis d'autotaxi pel 2020. Hi ha tres apartats. La tarifa 1, que és la que va dels dies feiners de 20 hores a 8 hores, o sigui, la de nit, dissabtes i festius, la baixada de bandera 5,78, el quilòmetre urbà recorregut 1,53 i l'hora d'espera 25,62. La tarifa 2, que és feiners de 8 a 20, de 8 del matí a 20 hores, la baixada de bandera 4,57, el quilòmetre recorregut 1,26 i l'hora d'espera 21,36. Els suplements, hi ha un apartat de suplements, maletes o paquets, 1,95 €. I tot això són els preus que es proposen a aquesta aprovació. Molt bé. Alguna paraula? El donaríem per aprovat, doncs. El punt número 3 és la modificació de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament de Montmeló. Lluís? Sí. En aquest punt el que es proposa és la modificació de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament amb la creació del lloc de treball de tècnic de contractació, un lloc que s'emmarca organitzativament dins de l'àrea de govern i economia amb les següents característiques. Les condicions retributives en relació a una jornada completa són salari base al grup de titulació A2, el complement de destí de nivell, un nivell 22 i el complement específic 923,14 per 14 pagues. També es proposa la creació del lloc de treball del cap d'àrea d'acció social. Aquest lloc s'emmarca organitzativament dins de l'àrea de serveis a la persona, acció comunitària i benestar, i les característiques que té són grup de titulació A2, complement de destí nivell 23 i complement específic 1.434,44 per 14 pagues. Aquests són els dos punts que es modifiquen de la relació de llocs de treball. Molt bé. Paraules? El donaríem per aprovat, també. El punt número 4 és l'aprovació de la modificació de l'ordenança fiscal número 26. Té la paraula el senyor Esteban. Val. Llavors, en l'ordenança 26 es modifiquen dos apartats. Bàsicament, el de l'escola de música i el de l'escola Bressol. Pel que fa a l'escola de música, abans, a les tarifes, hi havia dos grups, dos subapartats. Ara n'hi ha tres. El primer és de classes grupals no instrumentals, el segon, classes instrumentals, i l'últim, agrupacions de l'escola. I un quart, perdó, hi ha quatre, hi ha un grup que són altres activitats, per separar específicament cada activitat de les que es fa a l'escola de música. S'han revisat les durades de les classes, hi havia alguna classe abans de 15 minuts, ja ara no queda cap, mínim són 20 minuts, hi havia classes de 30 minuts que ara són de 45, o sigui, s'ha modificat completament. Ha estat la nova direcció de l'escola la que va creure convenient fer tota aquesta modificació per adaptar més les tarifes a la realitat de l'escola. Per exemple, el grup a l'apartat 1.4 d'altres activitats és el que recull el gospel, les activitats del trencadís, la coral del casal, la musicoteràpia del casal, el cantagran, la batucada, l'embaràs musical, les caramelles, i aquest grup no estava ben especificat en l'anterior ordenança. I pel que fa a la modificació de l'escola Bressol, el que es fa és que abans les quotes mensuals
s'especificaven que eren 11 quotes mensuals. Hi havia un problema amb la quota número 11, que era la del juliol, doncs que doncs, bueno, molts d'aquests rebuts eren retornats. O sigui, no es pagaven per una raó o per una altra, no es pagaven i provocava certament problemes de tresoreria i de liquidez i que, a més, no era el correcte. El que es va proposar i es va acordar amb la direcció de l'escola, amb l'AMPA, o sigui, hi ha un acord de la comunitat educativa afectada, és que fessin 10 rebuts. I abans, per exemple, eren 100, per exemple, la mensualitat de nadons era 190 euros amb 52 cèntims per 11, ara seran 209 amb 57 per 10. I la mensualitat normal de 172,08 euros per 11, ara serà de 189,29 per 10. Aquesta és la modificació pel que fa a les tarifes de l'escola Bressol. Molt bé. Paraules? Escolta, no? Sí, sí. Sí? Només manifestar el nostre vot a favor de... Sí, bona... Bona tarda. Nosaltres ens abstindrem en aquest punt. En primer lloc, perquè el tema de la modificació de l'escola Bressol, malgrat entenem quin és el problema que es manifesta, no?, amb l'impagament de la quota de juliol per part d'algunes famílies, ens genera dubtes la solució proposada. Ens genera dubtes perquè també pot sobrecarregar altres famílies, no?, que veuen que l'import... s'incrementa mensualment, malgrat globalment al final de l'any sigui pràcticament el mateix, les quotes mensuals s'incrementen, doncs, de manera que alguna família pot tenir dificultats per afrontar-les. En tot cas, no ens abstenim per això, ens abstenim perquè aquestes ordenances fiscals les vam treballar de forma conjunta, les vam votar favorablement, i ens hagués agradat que aquesta modificació, com hem reiterat moltes vegades, l'haguéssim treballat des de l'inici de forma conjunta. Jo creiem que tant amb les ordenances com amb els pressupostos, que són els libros gordos de l'Ajuntament, quan hi ha grups, com en aquest cas crec que tots els grups que les vam votar favorablement, qualsevol modificació sobre aquests acords que havíem aconseguit tots els grups s'haurien de tractar també amb tots els grups. I en aquest sentit avui ens abstindrem i confiem que properes modificacions les puguem treballar amb més marge de forma conjunta. Gràcies. Passaríem al punt número 5, que és la sol·licitud de pròrroga del conveni per l'any 2021 entre el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya i l'Organisme Autònom de la Residència de Can d'Otres. Té la paraula la regidora Mar Hernández. Pues és la sol·licitud de pròrroga per l'any 2021 per la Residència de Can d'Otres i per al Centre de Dia. El 19 de febrer de 2010 es va resoldre l'aprovació d'un conveni de col·laboració entre la Generalitat i l'entitat de Can d'Otres, i en l'apartat 4 diu que cada any s'ha de fer la renovació d'aquest conveni. Només per recordar, tenim 13 places de residència assistida i 19 places de centre de dia. I el que demanem ara és la pròrroga per l'any vinent. Molt bé, paraules. És el conveni anual que per sort renovem i esperem que aviat el puguem ampliar. Espera. Ah, perdó. Nosaltres estem d'acord, però ens agradaria saber si s'ha contemplat la despesa del Covid-19. Vols? Sí, sí, tu mateixa, Mar. Sí? Bueno, sí, evidentment. Recordeu que l'última modificació pressupostària que vam fer, una part del pressupost que posàvem a disposició era justament per la compra de material addicional pel Covid-19. I evidentment, la prioritat durant tota aquesta crisi per nosaltres ha estat, de fet s'ha fet així de manera sistemàtica, que la priorització d'EPIs i de materials sempre ha estat començant per Can d'Otres. Can d'Otres ha estat sempre, en tot moment, qui ha rebut primer els equips necessaris. Fins i tot, també s'ha de dir que gràcies a la col·laboració del nostre centre de salut, perquè quan hem hagut de fer proves PCR hem estat els primers a rebre'n amb l'ajut del centre de salut. Per tant, sí, sí, està tingut en compte.
Molt bé. Passaríem al punt número 6, que és donar compte al ple de l'aprovació de la Comissió d'Igualtat d'Oportunitats i del protocol de funcionament. Té la paraula la regidora d'Igualtat, Ariadna Ojeda. Bona tarda a tots i totes. Aquest decret neix de la voluntat de crear una comissió d'igualtat que treballi i vetlli pel compliment del pròxim pla interdigualtat de l'Ajuntament de Montmeló. Les funcions principals de la comissió d'igualtat són informar de les persones treballadores del desenvolupament del pla d'igualtat, fomentar la participació de la plantilla durant tot el procés, coordinar l'elaboració de la diagnosi, dissenyar les accions del pla d'igualtat, coordinar la implementació de les accions i fer-ne el seguiment, i avaluar els resultats del Pla d'Igualtat. A continuació, nomenaré les persones que formen part de la Comissió d'Igualtat. Ariadna Ojeda, com a regidora de Feminisme i Igualtat, Jaume Masclans, com a gerent, Anna Isern, com a tècnica de l'àrea de serveis a la persona, Clara Palazón, com a tècnica de recursos humans, Pablo Agudo, com a representant del Departament de Comunicació, Lluís Esteban, com a representant del grup polític del PSC, Alba Serrano, com a representant del grup polític Canviem Montmeló, Sílvia Guerrero, representant del grup polític Fem Montmeló, Albert Montserrat, com a representant d'Esquerra Republicana, i Xavier Ribalaigua, representant del Comitè del Personal. I, per últim, comentar que en el decret també hi consta el protocol de funcionament de la Comissió d'Igualtat de l'Ajuntament de Montmeló, que és bàsicament quan es reuneix, etc. Molt bé. Paraules? Bona tarda. Tot i que considerem que l'idoni seria no haver de crear cap comissió d'igualtat d'oportunitats, ja que això suposaria que tenim una societat més igualitària, considerem que aquesta és la millor opció per garantir el bon funcionament de la mateixa. En aquest sentit, volem agrair que hagin contactat amb nosaltres per formar part de la comissió. Al llarg d'aquest últim mes han contactat amb nosaltres per facilitar-nos el protocol de funcionament de la comissió. Nosaltres hem volgut afegir una sèrie de suggerències, com ara que formar un grup és important no pensar només en la paritat, sinó en la sensibilització en la matèria i en la formació pertinent, si hi havia alguna participació per part del comitè d'empresa, que era important també la formació en l'assetjament sexual i el fet de fer un qüestionari a cada membre per conèixer el punt de partida de cadascú. En general, totes aquestes propostes han estat contestades per part de la professional referent del tema. Només puntualitzar que és molt important deixar de banda la divisió homes-dones si volem avançar en la igualtat d'oportunitats. Cal començar a parlar de persones, les més sensibilitzades, les més qualificades, les més interessades en la matèria d'igualtat són les que haurien de formar part de la Comissió d'Igualtat. Així garantirem el bon funcionament. Bon vespre. Només dir que esperem que es pugui fer un pla que tingui molt més recorregut que l'anterior i que realment es pugui implementar en la realitat i en el dia a dia de l'Ajuntament. Molt bé, gràcies. A continuació donem pas a les mocions. En primer lloc tenim una moció conjunta de tots els grups municipals, que és la moció per l'adhesió a la xarxa de municipis LGTBI. És una moció que inicialment presentava Canviem i que hem assumit la resta de grups i, per tant, li passo la paraula a l'Alba Serrano perquè pugui presentar-la. Com ja sabeu, el passat 28 de juny se celebrava el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI i des de Canviem Montmeló vam decidir presentar aquesta moció d'adhesió a la xarxa de municipis LGTBI i convidar els diferents grups municipals del consistori a presentar-la conjuntament. El Dia de l'Orgull no és només un dia de celebració, sobretot és un dia de reivindicació, un dia en el qual s'assenyalen totes les discriminacions que pateixen milers de persones arreu del món durant tota la resta de l'any, fins i tot la pena de mort en països del continent africà. No és només un dia en què defensem l'amor lliure, perquè ser homosexual, bisexual, intersexual o transexual no és només poder estimar lliurement. És ser com es vulgui ser. És identificar-se o no amb una identitat o amb un cos. És lluitar perquè mai més cap persona senti vergonya per culpa d'una societat retrògrada. És acabar d'una vegada amb totes les discriminacions que han hagut de patir durant anys i que encara segueixen patint als nostres carrers amb moltes famílies o que fins i tot hi són assenyalades, insultades i apedregades per persones homòfobes.
Seguirem celebrant orgullosos aquest dia perquè creiem en un país amb una societat diversa i lliure, que acabarà amb tot l'odi d'alguns que sembla que tenen por del diferent. Per això volem que Montmeló també s'adhereixi a aquesta xarxa i accepti els següents acords que diré a continuació. Primer, aprovar l'adhesió a la xarxa de municipis LGTBI. Segon, dur a terme les següents polítiques. Fomentar la igualtat i el dret de totes les persones a la lliure expressió de la diversitat identitària, afectiva i sexual com a valors intrínsecs a la nostra institució i a la defensa pública dels mateixos. Articular respostes preventives davant actes d'homofòbia, lesbofòbia, transfòbia, intersexofòbia i bifòbia que tinguin lloc als nostres pobles i ciutats. Generar els mecanismes oportuns en els diferents àmbits d'actuació municipal, tot posant èmfasi en la defensa de la igualtat i el respecte a la pluralitat d'identitats i d'expressions de gènere i a les diverses orientacions afectives i sexuals. La lluita contra l'homofòbia, la lesbofòbia, la transfòbia, la intersexofòbia, la bifòbia, de manera continuada i des dels diversos àmbits d'actuació municipal. L'impuls d'actuacions que permetin un enfocament integral de les polítiques de gènere i LGTBI amb accions i actuacions concretes que s'incloguin al Pla Local d'Igualtat de Montmeló. Tercer, nomenar un representant per a la xarxa de municipis LGTBI. I quart, finalment, traslladar aquest acord a la xarxa de municipis LGTBI. Molt bé. Paraules? Sí, per posicionar el vot a favor. Per suposat que la nostra formació votarà a favor d'aquesta moció, però a més volíem afegir que els símbols i les imatges que veiem aquests dies són importants, però cal principalment que vagin acompanyats d'un canvi d'actitud personal i de compromís en el dia a dia de la política municipalista. Des de FEM desitgem que el nostre municipi esdevingui un espai comunitari en la igualtat, la convivència i la diversitat siguin els seus fonaments i així ho defensarem. En definitiva, una societat que inclogui la diversitat en el sentit més ampli de la paraula, on són benvingudes les persones de qualsevol edat, gènere, origen, amb diversitat funcional, sexoafectiva i o d'altres interseccions. Bueno, des del nostre grup municipal treballarem per dur a terme la majoria dels objectius que presenta la moció i que nosaltres també defensem i sobretot això garantir i vetllar per la visibilitat de tots aquests col·lectius. Molt bé. Finalment, una moció que presenta el grup de Canviem Montmeló, però que també hem assumit la resta de grups polítics i que, per tant, presentem de manera conjunta, que és una moció per revertir les retallades en educació pública a Montmeló pel curs 2020-2021. Presentarà en Marcel Comas. Sí, bon vespre. Bé, el nostre grup municipal de mocions d'educació n'hem presentat unes quantes. Crec que és un dels temes que més insistents hem estat i cada any, a part de mocions contra la privatització dels menjadors escolars, a favor de la qualificació de les vetlladores, i cada any una també va incidint en revertir les retallades en educació que els darrers anys, per desgràcia, hem patit al nostre poble. I aquest any doncs, encara un cop més ho tornarem a fer. Què diferencia aquest any d'altres anys? Doncs que han estat, com sabeu, les escoles tancades molt de temps per la pandèmia, però també diferencia d'altres anys que aquest any doncs, han retallat una línia de P3, sinó que per casuístiques potser demogràfiques, potser de les matriculacions, i també, sobretot, per uns acords dels pressupostos de la Generalitat, on els comuns hi han votat a favor a canvi de moltes partides socials com són aquestes, han fet que reverteixi aquesta tendència dels darrers anys, que anava augmentant les ràtios any rere any i anava reduint els recursos a l'educació pública. Gràcies a aquest acord, per exemple, tindrem 70 milions d'euros perquè es torni a confinançar les escoles bressol, cosa que es va deixar de fer a l'època de la Irene Rigau, amb les retallades. Gràcies a aquest acord tindrem 15 milions extres per beques menjador. Es podrà reprendre, per exemple, també el decret d'escola inclusiva que es va aprovar el 2017 i va quedar penjat per la congelació pressupostària amb 54 milions més, etcètera, etcètera. Això també ha fet que tinguem pel proper curs anunciat per la Generalitat una quarta línia de P3 al nostre poble i esperem també una quarta línia a l'institut. Però no ens quedem aquí, no ens conformem encara amb això
I com sempre diem, més enllà de les línies, el que batallem és per unes ràtios adequades, per tornar a estar més a prop de les ràtios de mitjana europea i més lluny de les que han anat pujant els darrers anys. Cal apropar-se a les ràtios, com que la mitjana europea és de 20 alumnes per a l'educació infantil i 22 a la primera etapa secundària, i com sabeu, a Montmeló estem lluny d'això. Nosaltres en aquesta moció demanem que anem en aquesta línia. Demanem també que més enllà d'obrir línies cal personal docent, i ara més que mai, amb la represa del proper curs, sabeu que serà una situació bastant anòmala i caldrà més que mai una atenció més personalitzada als infants, als alumnes, una atenció a la diversitat amb més cura que mai, i per això cal personal docent. Cal recuperar una tècnica, la figura de les TEIs, de les tècniques d'educació infantil, que es va perdre ja fa uns anys i ara per coses no n'hi ha. Cal recuperar el que ens toca d'educació especial també, que hem anat perdent. En fi, que falta més personal docent a part d'obrir línies, perquè una classe, una sola persona, un sol mestre amb 25 o 30 alumnes pot oferir molt poca atenció a aquesta diversitat que deia. Doncs això és el que demanem bàsicament en aquesta moció, que us passaré a llegir els acords concrets, que són reclamar que pel proper curs el Govern de la Generalitat reverteixi les retallades a les escoles i instituts públics i l'Institut Públic de Montmeló, dotant-los de recursos econòmics i humans necessaris pel seu bon funcionament en el curs de la represa. Reclamar al Govern de la Generalitat que els grups classe de P3 de Montmeló tinguin ràtios per sota dels 20 alumnes per classe, d'acord amb la reivindicació de la comunitat educativa del nostre país i de Montmeló. Reclamar al Govern de la Generalitat que les dues escoles de Montmeló tornin a disposar de les places de tècniques d'educació infantil i d'educació especial que els pertoquen, segons els propis requisits de compromesos pel Departament d'Educació i els acords signats amb els representants sindicals dels mestres, i reclamar al Govern de la Generalitat el retorn de la quarta línia de primer d'ESO a l'Institut de Montmeló, d'acord també amb la reivindicació de la comunitat educativa del nostre poble i del nostre país. I per últim, doncs, traslladar aquests acords al Departament d'Ensenyament de la Generalitat i els serveis territorials corresponents, els grups parlamentaris del Parlament, el marc unitari de la comunitat educativa, les federacions d'educació dels principals sindicats, a les AMPAs de les escoles del nostre poble i al Consell Escolar Municipal i també les direccions de les escoles. Molt bé. Paraules? Sí, el nostre grup vota a favor. Bé, manifestar el nostre posicionament a favor d'aquesta moció, ja que els punts que apareixen són totalment legítims. Ara això no vol dir que instàncies oficials tinguin gaire recorregut, i més després d'escoltar ahir mateix el govern anunciar les mesures per fer front a l'emergència educativa. Un pla on també recull els trets bàsics de l'obertura dels centres educatius pel proper setembre. Pensem que és un pla sense cap tipus d'empatia vers els professionals ni respecte vers les famílies, on no s'ha tingut en compte ni sindicats, ni mestres, ni AMPAs, com per exemple la mancança en mesures de les necessitats educatives especials. Per tant, estem totalment a favor de mocions com la presentada en el dia d'avui i en d'altres que puguin sorgir per millorar les condicions de l'educació pública dels nostres fills i filles de Montmeló. Però, per tant, nosaltres anem una mica més enllà i voldríem aprofitar aquest punt per fer una proposta tant a l'equip de govern com a la resta de grups. Pensem que seria bo convocar en els propers dies o setmanes, més aviat possible, és el Consell Escolar Municipal i analitzar conjuntament les mesures aplicades pel govern i els tres bàsics de l'obertura dels centres escolars pel proper setembre, amb l'objectiu de traslladar al Departament d'Educació els acords que puguin sorgir de les mancances detectades en benefici al final de la ciutadania de Montmeló. Bé, totalment d'acord amb la presentació de la moció i de fet el govern ho ha manifestat activament, i la recuperació de la quarta línia ha sigut ràpida, no? Rapidíssima, vull dir, rapidíssima. De fet, des del primer dia de la declaració d'estat d'alarma, que vam preveure que podien haver problemes d'accés de molts alumnes, ens vam posar a la disposició del departament, de les escoles,
En aquest sentit, fins i tot el propi departament, la pròpia inspecció, ens posen com a exemple de rapidesa, de col·laboració i d'efectivitat. I jo no sé si al final ha tingut alguna cosa a veure, alguna cosa ha tingut a veure també la rapidesa i la, diguéssim, el posar-nos al seu servei, però evidentment el que ha fet més és que hi ha 82 alumnes, aquí ja no hi havia, excusa per dir que la quarta línia no hi cabia, no? I de fet, de la mateixa manera, pensem que la quarta línia de primer d'ESO també se'n serà atorgada i totalment d'acord amb reclamar, recuperar i tenir més personal docent, més personal no docent també, personal de suport. I en quant a la constitució o a la reunió del Consell Escolar, és un tema doncs, a traslladar-ho a les escoles, perquè aquest dia es va fer l'últim Consell Escolar del Sant Jordi i Pau Casals crec que també està previst fer-ho properament, però en tot cas traspasso la proposta a veure si es pot reunir el Consell Escolar bé ara al juliol o si no hauria de ser molt a primers de setembre, però seria preferible evidentment ara. En tot cas traslladem la proposta. Molt bé. Amb aquesta moció hauríem acabat els punts de l'ordre del dia. No hi ha més mocions. A continuació, el punt número 10 és donar compte de les resolucions dictades per l'alcalde i els acords adoptats per la Junta de Govern local des de la darrera sessió. Si hi ha alguna pregunta o aclariment. Si no, passaríem als precs i preguntes dels municipals, si n'hi ha. Bé, a l'anterior ple el nostre grup va demanar convocar el Consell de Poble, ja que pensàvem que el Consell que agrupa entitats i a la ciutadania de Montmeló i actors socials i econòmics segurament té molt a dir amb la situació que hem tingut, que hem passat i sobretot amb el futur que ens ve per davant. No? Voldríem preguntar, bueno, es va comentar això, que a partir de la fase 2 es podria començar a activar més reunions i situacions més presencials i bueno, més que res volíem saber si s'ha pensat ja en fer aquesta convocatòria i per quan es vol fer. Bé, està pendent, no s'ha fet encara. Entomem unes dates complicades, que són el mes de juliol, però jo crec que estaria bé fer-ne una abans de tancar el curs, per fer, encara que sigui una trobada virtual o presencial, decidirem. Jo crec que serà més virtual que no pas presencial, però sí que estaria fer-ne una, sí. Alguna pregunta més? Si és així, donaríem per finalitzat el ple. Un moment, Francesca, encara no. I un cop finalitzat el ple seria el moment de precs i preguntes per part del públic.